Bon dia, estimades i estimats alumnes de quart de primària i benvingudes a un nou vídeo de música oberta. En el vídeo d'aquesta setmana anem a repassar les figures rítmiques i les combinacions entre elles que hem donat al llarg d'aquest curs. Per a poder seguir el vídeo i treballar correctament, haureu de descarregar la partitura que podreu trobar al meu blog amb el nom Lectura Rítmica de quart. I també necessitareu un instrument de percussió. Si no en teniu cap instrument de percussió a casa, podeu utilitzar coses i objectes que tenim a casa i que fan soroll, però no es poden trencar quan els colpegem. Això últim és molt important. Podeu utilitzar, per exemple, una marrassa de plàstic, com aquesta, per a fer percussió amb les mans. O també un Tupperware, com este que tinc jo aquí, per a fer percussió amb una baqueta. O, per exemple, unes culleres de fusta de cuinar, com aquestes dos tan xules que tinc jo a ma casa. Imaginació al poder. Abans de començar a tocar amb la música, anem a repassar una miqueta la partitura que us propose i les diferents figures i combinacions de figures rítmiques que trobarem. Tenim la negra o ta, que ja sabeu que és un so que dura un temps, és a dir, ta, ta. Tenim les combinacions de corxeres i semicorxeres que hem donat, el ti, tiqui i el, aquí baix, tiqui-ti. Tenim les corxeres o titis, que serien dos sons en un temps, ti-ti. I també hi ha algun silenci de negra superfàcil, que és com un ta, però sense fer soroll. Repassarem una miqueta les dues combinacions de figures que hem donat durant aquest curs, que són la corxera i dos semicorxeres i la mateixa fórmula però a l'inrevés. En aquest cas hem de fer una nota curta seguida de dues notes més curtes, d'aquesta manera, ti-tiqui. És a dir, que aquestes dues pulsacions serien ti-tiqui-ti-ti. En canvi, les dues semicorxeres i la corxera és a l'inrevés, és a dir, les notes curtes van davant, tiqui-ti. És a dir, que aquest i aquest serien tiqui-ti-ti-ti. Veieu la diferència? En aquest cas seria ti-tiqui-ti-ti i en canvi en aquest cas seria tiqui-ti-ti-ti. Anem a fer ja una primera lectura sense música de fons. Jo llegiré cada una de les línies o les columnes i vosaltres haureu de repetir el que faça jo. Vinga, ànims. Comencem per la línia 1. Seria ta, ta, ti, tiqui, ti, ti. Molt bé. Línia número 2. Ti, tiqui, ti, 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 tiqui, ta. Superbé. Ara anem a la línia número 3. Una i tiqui-ti-ta, tiqui-ti-ti-ti. I per últim, la línia número 4 que comença amb un silenci seria tiqui-ti-ta, tiqui-ti. És a dir, tiqui-ti-ta, tiqui-ti. Molt bé. Les columnes cap avall, la A, la B, la C i la D. Comencem. Un i ta, ti, tiqui, tiqui, ti. Repetim. Ta, ti, tiqui, tiqui, ti. Columna B. Ta, ti, ti, ta, tiqui, ti. Columna C. Aquesta és un poquet difícil, Un i ti, tiqui, ti, tiqui, tiqui, ti, ta. I la última, la D, un i
Ara ja podem fer-ho amb música de fons, que és molt més divertit. Esteu preparats i preparades? Anem a llegir cada una de les línies 2 voltes. Primer la faré jo amb l'instrument meu i després heu de fer-la vosaltres, seguida. Ànims i endavant! 1, 2, 3 i... Molt bé, segona línia, preparades i preparats. 1, 2, 3 i... Línia número 3 i... I línia número 4 i... Perfecte, anem a les columnes. Columna de la lletra A. 1, 2, 3 i... Columna B. 1, 2, 3 i... Columna C i... I la última columna, la columna D. I... Genial! Ho esteu fent superbé! Recordeu que podeu repetir-ho totes les vegades que vulgueu. Espero que us hagi agradat el vídeo. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!